El Marc és una figura importantíssima, evidentment, a la meva vida, però professionalment molt, perquè si no fos per ell jo no hagués començat a dirigir tan fàcilment. Ell em va recolzar des del primer moment i em va animar moltíssim a que dirigís. De fet, la primera cosa, en el fons, que jo volia aixecar va ser una sèrie que vaig crear uns mesos que vaig viure a Los Angeles, i el Marc va produir i va pagar amb els seus propis mitjans un teaser, no? que vaig rodar allà a Los Angeles, que després vam tenir la sort de poder recuperar amb unes ajudes, però en el fons va invertir a fons perdut. I després amb el curt de Tiger també era productor, i llavors va ser una cosa molt orgànica en el fons, que junts muntéssim Funicular amb la Marta Baldó i el Jan Andreu, i és algú superimportant pel seu recolzament, la seva solidesa i el seu cap. El Marc és una persona superpolifacètica, que no només és bon actor, sinó que té un productor dins seu i una persona molt capaç un productor de camp, a més, molt, molt bo. O sigui, si no fos per ell, el rodatge de San Francisco d'aquesta pel·lícula no hagués pogut existir. Vull dir que fa que coses molt complicades es puguin fer i que semblin més fàcils. Això a Suècia també va ser fonamental, la seva ajuda en molts aspectes, per aconseguir coses complicadíssimes, i m'agrada molt seguir avançant amb ell i seguir creant projectes junts.